L'Ajuntament de Berga traurà licitació a les obres de l'urbanització dels Pedregals aquest estiu. Es tracta d'un dels projectes a mig fer que arrossega la ciutat des de l'any 2009, quan tot va quedar aturat. Amb una partida de 2.362.000 euros, és la iniciativa més ambiciosa dels pressupostos d'aquest any i de les darreres legislatures. Tenim el projecte fet, està tota la feina de contractació preparada i tenim alguns dubtes amb el finançament per la part de l'Ajuntament. I aquí és veritat que l'últim mes això no ho hem mogut, perquè teníem altres projectes en licitació, en execució, i ja sabeu que vam marcar com una prioritat de les obres d'aquesta primera meitat de l'any, i a partir d'això del juliol vam marcar el moment de tirar endavant els pedregals. Intentarem que sigui el pròxim ple de juliol. La licitació, si finalment es pot aprovar aquest estiu, coincidirà amb quatre projectes més que l'Ajuntament ja té en marxa. D'una banda, les obres de millora contra incendis del Teatre Municipal, les quals van començar aquesta primavera i s'allargaran tot l'estiu. També han de començar les esperades obres de renovació de la gespa artificial del camp de futbol, ja licitades, així com l'arranjament de la façana de l'escola de Santa Eulàlia. I si tot va bé, també estaran en marxa les obres d'enderroc de la finca del número 28 del carrer Ciutat de Berga. La setmana passada van sortir a licitació novament, després que quedessin desertes en la primera convocatòria al desembre. Els costos estimats per aquest treball són de 89.986 euros i es finançaran amb recursos propis de l'Ajuntament. El juliol també tornarà a licitació el nou contracte del servei de neteja viària, després que s'aprovés el ple de maig la seva retirada per modificar els plecs de manera preventiva per evitar possibles impugnacions. Està pràcticament a punt les modificacions que teníem previstes fer per salvar aquestes possibles dificultats que ens presentava aquest recurs que hi va haver molt a última hora en el procés del període d'ofertes. I el que es preveu, sens dubte, és portar-ho al ple de juliol, marcar un termini d'ofertes que sigui durant el mes de juliol, que no ens faci entrar al mes d'agost, i a veure que tot funcioni. Ja vam avisar en el moment de fer la licitació el mes d'abril. Sabíem que és un tipus de contracte que moltes vegades, per no dir totes, pateix aquest tipus de recursos, i llavors amb l'assessorament jurídic que ens van fer va semblar clar que era millor tirar enrere aquella licitació, fer uns petits ajustos i tornar-lo a treure abans que ens anem a embrancar amb un tribunal que podia resoldre al cap de molts mesos. I per tant l'horitzó ara actualment és licitació al juliol, ofertes durant el juliol i a veure si aquesta és la bona. La previsió és que l'empresa adjudicatària del servei de neteja d'aquest nou contracte pugui començar a treballar a la tardor.